Hola, aquest és un missatge sobretot dirigit a la gent que participeu d'una manera o una altra en el projecte dels comuns, però també a tota la gent que ens heu votat en algun moment i en general a tota la gent que em seguiu a xarxes. Suposo que heu sentit aquests dies que han començat a circular rumors sobre el fet que me'n vaig de l'Ajuntament, que deixo la política. Doncs volia fer aquest vídeo més personal, explicant directament, no, amb les meves pròpies paraules, de què es tracta. El primer que vull deixar molt clar és que no me'n vaig, no me'n vaig als comuns, no me'n vaig de la política. Jo he fet política tota la meva vida, des de l'adolescència. He estat molts més anys activista social que alcaldessa de Barcelona. Però el que sí que és veritat és que necessito un canvi d'etapa, i tant a nivell personal com polític. És a dir, si mirem enrere, han estat 10 anys realment molt intensos, han estat 10 anys meravellosos on hem aconseguit coses impossibles. Per exemple, que una persona com jo, la primera dona bisexual de família treballadora amb trajectòria activista, doncs arribés contra tot pronòstic a ser alcaldessa de la ciutat de Barcelona durant 8 anys. Això no ha passat per casualitat, ha sigut perquè hi ha hagut un projecte col·lectiu increïble on han participat milers de persones que van aconseguir allò que semblava impossible. Per tant, no me n'he penedit ni un sol dia d'aquesta trajectòria, de totes les enormes polítiques que s'han pogut impulsar i que encara que ja no estiguem al govern de la ciutat, seguiran, no? Perquè allà s'està connectant el tramvia i s'estan fent milers d'habitatges públics i cooperatius que nosaltres vam deixar en marxa i s'han fet un munt d'obres a les escoles públiques de la ciutat que tampoc es podran desmuntar i s'ha fet la Superilla i el Consell de Cent és una realitat que s'hauria d'extendre a tota la ciutat. Per tant, tot això queda i n'estem molt i molt orgulloses, però també és veritat que a nivell personal tot això té uns costos. Estar en primera línia política i, a més, en aquest període històric on han passat tantíssimes coses, no? Com la pandèmia, com el procés, com tantes i tantes coses que en el nostre cas, a més, s'han vist agreujades perquè hem tocat privilegis. Ens hem enfrontat a multinacionals que volen seguir fent negoci amb l'aigua privatitzada de Barcelona, ens hem enfrontat al poder immobiliari especulador, hem posat multes a grans plataformes digitals com Airbnb. Bueno, doncs aquestes polítiques han tingut també costos, ens han ficat querelles, ens han fet fake news, ens han fet campanyes de desprestigi que no s'havien vist mai a nivell municipal. Tot això no ens ha fet acovardir, al contrari, ens ha reafirmat en el que havíem vingut a fer i, per tant, ja dic, no me n'he penedit ni un sol dia d'haver fet aquesta aventura institucional perquè crec que valia la pena, perquè hem demostrat que es podien fer moltes coses que ens deien que no es podien fer i perquè hem posat un model de ciutat del futur, un model de ciutat feminista, justa, democràtica, pel qual val la pena seguir treballant. Ara bé, tenint en compte els costos personals, doncs sí que crec que en el meu cas està bé començar una nova etapa, està bé sortir de l'Ajuntament, que no vol dir deixar la política, sortir de l'Ajuntament, deixar de ser regidora i poder aportar des d'algun altre lloc, no? I en el meu cas en concret, doncs, ja fa temps que estic tenint bastanta activitat internacional perquè em conviden de molts llocs d'Amèrica Llatina, d'Europa, de molts llocs per conèixer l'experiència de Barcelona, de totes les polítiques que s'han impulsat aquests anys. I crec que aquests viatges, més enllà de la meva aportació individual, és una de les aportacions que puc fer al projecte polític dels comuns i dels comuns a Barcelona, perquè també crec que hem de fer una reflexió crítica totes les esquerres en general, en un món que cada cop és pitjor, que augmenta el canvi climàtic, que augmenta el neoliberalisme i les polítiques de desigualtat, on la gent treballadora cada dia ho té més difícil per arribar a finals de mes, on la gent jove està rebent uns missatges negatius de que no hi ha futur i de que t'has de buscar la vida com puguis, amb un clima de guerra insuportable que creix, que beneficia uns pocs i perjudica la majoria i que està permetent el genocidi a Palestina. En un context com aquest, crec que l'extrema dreta està molt organitzada i molt ben finançada i ja és hora que les esquerres en general ens organitzem més i millor. No només per resistir a l'extrema dreta, no només per resistir als discursos de la guerra, sinó sobretot, per agafar forces, per reunir de nou intel·ligència i creativitat i per generar nous horitzons d'esperança, de desig, d'alegria de viure, d'horitzons de transformació que millorin la vida de la majoria de la gent. I crec que aquesta és una de les tasques més importants que ara mateix hem de fer des de les forces progressistes arreu del món. Crec que això, en la tasca internacional que jo puc fer vinculada als comuns, pot reforçar també una internacional municipalista, una internacional municipalista que no només compartim estratègies per resistir a les fake news o a l'extrema dreta, sinó que també, per exemple,
ens ajudi a posar noms i cognoms als que són els nostres grans assetjadors, aquest poder immobiliari especulador global, per exemple, que ens fa la vida impossible a totes les grans ciutats i que està fent pujar els preus contínuament de l'habitatge, bueno, doncs, identificar aquests grans adversaris, no?, de l'interès general, dels serveis públics, dels béns comuns, com pot ser el poder immobiliari o el negoci de l'aigua, crec que és una de les tasques que són urgents i que humilment doncs, puc ajudar amb el meu granet de sorra. I això vinculat sempre al projecte de Barcelona. Hi ha alguna gent que em diu no abandonis Barcelona, no ho faré mai, sempre estaré al costat del projecte de Barcelona en Comú. Crec fermament que el proper 2027 tenim model de ciutat, tenim propostes i tenim tota l'energia per recuperar l'alcaldia de la ciutat i, per tant, sempre estaré recolzant aquest projecte. No marxo de Barcelona, no marxo de la política, no marxo dels comuns, però començo una nova etapa on crec que pot ser positiva a nivell personal per agafar distància i per agafar noves idees, però també espero que contribueixi a que col·lectivament puguem seguir creixent i siguin un espai cada cop més obert i més engrescador. I aprofito al final d'aquest vídeo perquè si hi ha gent que esteu escoltant això que diu home, doncs jo també vull participar d'aquestes reflexions i d'aquesta reflexió crítica sobre com s'han d'actualitzar les esquerres, no? Doncs que us apropeu a Barcelona en Comú, que estem al carrer Marina, i que és un projecte obert que ja està treballant per recuperar aquesta ciutat el proper 2027 i totes les energies i les bones idees seran molt benvingudes. Així que som un espai obert i estarem encantats de trobar-nos per aquí, pel carrer Marina.